de la moció, encara que ho pogués semblar, perquè bueno, lògicament el tema és el tema, però no. Jo penso que és important que parlem i que siguem clars en aquests temes. Per això, en tot cas, volia començar dient que la meva adhesió a aquesta causa és clara i des de fa molt temps. Només l'Institut d'Estudis Penedesencs va fer alguna publicació, però la primera persona que va fer un article d'opinió defensant aquesta causa, a part ja dic, del propi Institut d'Estudis, va ser jo mateix l'any 2004. No? I des d'aleshores i fins als anys que calgui continuarà defensant aquesta causa, i per això és pel que vull les coses clares. En tot cas, parlo d'incloure aquest punt i no puc admetre l'argument del senyor Regull en el sentit de que està inclòs o no. No, ho faig conscientment perquè precisament el seu grup no és, diríem, no, o està jugant un joc estrany, si més no, a fora de Vilafranca, a Barcelona, en relació a aquest tema. I per això vull que com a mínim cada nivell quedi clar qui és el que pensa i qui és el que defensa. Si per exemple en el cas d'Esquerra Republicana a Vilafranca estem a favor de les vegueries i estem a favor de la vegueria Penedès, a Barcelona també i a Madrid també, i posem a disposició de la causa els nostres diputats a Barcelona i a Madrid, que seran necessaris, doncs repto els altres grups a que facin el mateix, a que posin a disposició d'aquesta causa, de la causa de la vegueria Penedès, els seus diputats a Barcelona i a Madrid. Fora de Vilafranca, cal dir que el que hem hagut de fer nosaltres, i ja dic, Esquerra Republicana, a favor de la vegueria Penedès, és fer un pla per poder arribar a l'objectiu final, que era l'assoliment de la vegueria Penedès. Doncs aquest pla, és que nosaltres entenguem, que nosaltres sapiguem l'única manera possible d'arribar a l'objectiu final. I si hi ha algú que tingui un altre pla, que l'expliqui. I aquest pla consisteix en fer quatre passos. El primer pas és la creació de les quatre vegueries avui coincidents amb les quatre províncies. El segon pas seria la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre. El tercer pas és la creació de les vegueries de Catalunya Central i Pirineu Aran. I el quart pas és la creació de la vegueria Penedès. I resulta que és necessari fer-ho d'aquesta manera, fer-ho seguint aquest pla que proposa Esquerra Republicana, que és aprovació de les 7 vegueries textuals, més l'article que nosaltres vàrem imposar que fos, que permetés la creació de la vegueria Penedès, i ho és perquè Convergència i Unió i el PSOE van pactar, després de l'acord de l'Estatut de Catalunya el 30 de setembre, la inclusió d'una frase en l'article referent a vegueries que imposava que després en les vegueries que hi haguessin modificacions provincials necessàriament s'havia d'anar a una aprovació al Congrés. No va ser Esquerra Republicana. Esquerra és qui ara ha de desfer aquest entrellat, i és així. Per tant, si el que fem és que necessitem diputats suficients a Barcelona i després diputats suficients a Madrid per poder arribar al final, expliqui'ns, algú que m'expliqui, com es farà per aprovar a Madrid això. I per això dic que si el que fem a Vilafranca és dir que sí, però després a Barcelona alguns dels seus representants diuen o bé que no toca, o bé posen com a excusa la vegueria Penedès perquè així saben que no cola a Barcelona si va ara tal i com està, doncs esclar, aquí és quan es pot tenir el dubte de si realment es vol la divisió en vegueries i de si es vol poder aquí sí però allà no la vegueria del Penedès. De quina manera en aquest pla que dic proposa Esquerra es pot arribar a la vegueria del Penedès? Doncs és molt senzill. Una vegada arribat al tercer punt, el tercer pas que jo havia esmentat, només cal, per exemple, un acord de pressupostos en el qual no falli tampoc Convergència i Unió en el Parlament de Madrid per dir
aquests pressupostos, per exemple, els aprovarem sempre i quan us comprometeu a votar la vegueria Penedès. Tan senzill com això. Si vosaltres sabeu una altra manera de tenir una majoria a les Corts per poder-ho fer, ens ho expliqueu, perquè no s'aconseguirà si ara introduïu les 8 vegueries totes juntes en el text. I això ja ho sabem, i ho sabeu vosaltres. Per tant, parlem clar. No? Però això és, ja dic, fora de Vilafranca. Però a Vilafranca també hi ha necessitats i també nosaltres hem proposat actuacions a fer pel que fa a la vegueria Penedès. Per exemple, en el pla estratègic fet de la Fundació Pro Penedès, en el primer, ja s'establia algunes solucions de tipus econòmic pel que fa a la vegueria Penedès i era una de les propostes era crear una imatge turística del Penedès i oferir-la a l'exterior. Imatge que ens serviria ara molt per explicar la vegueria Penedès. Doncs això no es va fer. En la revisió, en el segon pla estratègic, ja quedava ben evident 4 anys després, que no s'havia fet res perquè en l'avaluació es deia, pel que fa a crear una imatge turística del Penedès i oferir-la a l'exterior, que estava en un estat d'implementació inicial. I ara que estem fent el tercer pla estratègic a la Fundació Pro Penedès, quasi ja els puc avançar que també hi haurà una nota que dirà que cal promocionar la marca Penedès, perquè encara està per fer. L'any passat jo els vaig demanar, i ara també ho faig, que dintre de la Fundació Pro Penedès destinéssim una quantitat d'un exercici que havia sobrat una quantitat econòmica a la promoció de la marca Penedès. I no van voler. Jo penso que és necessari, per no dir imprescindible, que donem sortida allò que puguem fer des d'aquí, perquè és molt fàcil tirar la pilota al camp de Barcelona i aquí dir, oh, com que són aquells que no s'entenen o que són aquells que no fan el que han de fer, però hi ha allò que podem fer nosaltres. I qui diu fer una campanya per promocionar la marca Penedès a nivell turístic, a nivell d'aquells productes que fem específics aquí, doncs també sens dubte serviria perquè el Penedès tingués una visibilitat arreu de Catalunya que només ha tingut darrerament a nivell amb un nivell important i fruit de precisament de la llei de vegueries o de l'avantprojecte de llei de vegueries. Una altra cosa que també els demanem i de fet ho farem amb un prec seguidament és que defensin que la marca Penedès també estigui present pel que fa a aquestes marques que estan ara discutint com a costa de Barcelona en lloc de costes del Penedès, per exemple. No? Marca turística que estan promocionant i que estan decidint quina és la que fan i que van tenir, com diu un comunicat de premsa del mateix Ajuntament, una reunió de treball per a una nova marca turística per promocionar el Penedès. Però bé, és que el titular no es correspon gaire amb el que després s'explica perquè la marca turística per promocionar el Penedès no hi surt Penedès, en tot cas diu que es proposa Costa de Barcelona acompanyat del missatge Mar Modernisme en Penedès. Quan el nom que es veurà serà Costa de Barcelona i el segon eslògan no apareix mai enlloc. Per això nosaltres els proposarem que com a mínim la nostra marca, i entenem que quan anem al Japó o anem a Nova York, si parlem de Penedès no sàpiguen ni ubicar-ho en el mapa i per tant ens ajudem de la marca Barcelona, però com a mínim tinguem el mateix tracte que el Maresme, que utilitzen la marca Costa de Barcelona-Maresme i com a segon eslògan Costa del Maresme. Doncs nosaltres podríem dir-nos, quan anem a presentar-nos a Japó, o anem a presentar-nos a Nova York, doncs es podríem dir allà Costa de Barcelona, guió Penedès i com a subtítol Costa del Penedès. I pensem que ho podem fer. Doncs bé, com deia, la intenció d'aquest grup aquí, però també de tota la resta de l'estructura d'Esquerra arreu, a Barcelona i a Madrid és la d'aprovar la vegueria del Penedès, per això ens cal, lògicament, aprovar la llei de vegueries i després
no defallir quan s'hagi de demanar doncs, aquesta modificació i tenir el suport de tots els diputats catalans allà i en tot cas crec que hi podrà haver també Convergència i Unió si vostès doncs, ens ajuden. Gràcies. Bé, gràcies, senyor Colart. M'agradaria contestar-li. Mira, sobre el tema vegueria no entraré en confrontacions perquè, com hem dit aquí, hem d'anar tots junts i com que estem d'acord amb la moció, no li rebatré